com que no menjo per la fam que tinc, com que no calmo la gran set que tinc, com que no sé de canviar el meu crit en mena de vianda, pateixo de gana i de set i clamo retorçant-me. Tremulo fosc de les arrels a les fulles i m'omplo d'enyorança turmentada i em perdo molt endintre del gran bosc ple de barrancs i sóc el gall salvatge. M'exalto de nit quan les estrelles vacil·len. Amb ronca veu anuncio l'aurora, tapant-me els ulls, tapant-me el crit amb les ales i m'estarrufo coll inflat i danso, tot i saber que em guaiten els ulls del caçador.